felicitat suprema, plora, descriu els versos. No els versos estellats, apressats, que escrivies, sinó els versos solemnes. Solemnes del record. Et permets recordar, amb un paisatge i tot, les butaques del cine, el film que es projectava, del que no va fer gens de cas, està clar. I evoques l'empreda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira, tota València amb flames a la nit de Sant Josep, mentre feia la por en aquella terrassa. Animal de records, lent i trist animal. Ara evoques i penses la cara fresca i suau, però amb les teves mans i els teus besos. La glòria amb les teves lletxeres i alegres, els cavallons de teves novillades,